Bé, molt bona tarda a tothom, gràcies per venir. Gràcies també a l'assistència de la tinent d'alcalde, regidora de Serveis Socials de l'Ajuntament de Reus, la Montserrat Vilella, vinculada també a la residència Marinada durant molts anys i vinculada al grup Pere Mata. Una mica per emmarcar l'acte d'avui, abans de passar la paraula al Màrius Serra, només dir-vos que enguany Marinada fa 25 anys. Els que sou aquí ja ho sabeu, perquè sou treballadors o de Marinada o del grup. També hi ha famílies a les quals volem agrair la seva assistència i també hi ha públic en general de la ciutat de Reus, que també volem que sàpiguen i que participin d'aquests actes de commemoració dels 25 anys de la residència Marinada. Nosaltres ja fa alguns dies que hem començat a fer diferents activitats. Vam fer la festa de les famílies el dia 14 de maig, una festa anual que enguany tenia el plus afegit de ser l'aniversari dels 25 anys. Durant aquella setmana vam fer diferents actes i vam pensar també que per cloure els actes dels 25è aniversari estaria molt bé fer un acte obert a la ciutadania, no tant per parlar de Marinada, sinó per parlar a través, en aquest cas, d'un escriptor com el Màrius Serra, per parlar del món de la discapacitat, del món de les famílies amb usuaris que puguin tenir discapacitat, per parlar del món dels serveis que tenen a les persones amb discapacitat, per parlar del país, per parlar de Catalunya, per parlar com una ciutat, com un país, ha d'atendre a les persones amb discapacitat que també hi viuen. Aquest era una mica l'objectiu de la xerrada i fer-ne difusió a la ciutadania en general. Dit això, i el que faré amb tres línies és presentar-vos al Màrius, tot i que el Màrius és conegut sobradament per part de tothom. Ell és nascut a Barcelona l'any 1963, és escriptor, és llicenciat en Filologia Anglesa i membre de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Les seves creacions giren al voltant de la literatura, la comunicació i el joc. Ho podeu veure a la seva pàgina web. La seva obra literària, guardonada amb premis com el Ciutat de Barcelona, el Serra d'Or, Lletra d'Or, el Ramon Llull o el Sant Jordi, comprèn novel·les com Mon oncle, Farsa, De com s'escriu una novel·la o Plans de futur, relats com La vida normal, assajos com Verbàlia i llibres tan personals i íntims com Quiet, en el qual retrata la vida al costat del seu fill, també amb discapacitat. I veig que el té aquí sobre la taula i, per tant, potser em farà una petita referència durant la seva explicació. Acaba de publicar la seva última novel·la, que porta per títol Res no és perfecte a Hawaii, i que ara estàvem comentant que li ha donat molta feina i molta satisfacció durant aquests dies de Sant Jordi, perquè realment ha estat un èxit de vendes. Col·labora també a La Vanguardia, a TV3, a Catalunya Ràdio i a la revista Esguard. I també té relació des de fa molts anys amb el centre Nexe, la Fundació Nexe de Barcelona, a la qual Marinada també hi ha tingut i té diferent relació, sobretot amb el tema de l'estimulació multisensorial. Nosaltres no treballem amb nens, no treballem amb infants, treballem amb adults, però és un aspecte que també utilitzem en les nostres estratègies terapèutiques. Per tant, doncs, jo, sense cap més preàmbul, que aquí hem vingut a escoltar és el Màrius, li passo la paraula quan vulguis. Gràcies. Bé, moltes gràcies, molt bona tarda. Primer de tot, dir-vos que és un plaer tornar a ser aquí a Reus, on sempre hi he tingut vincles des de fa molts anys, sempre per aquesta activitat múltiple cultural que té aquesta ciutat i aquesta capacitat de societat civil de fer coses amb la que em sento plenament identificat. Avui el títol que vam posar és un títol que sembla un embarbussament. Probablement són les dues paraules amb més is llatines de la nostra llengua, perquè, com haureu potser observat,
diu invisibilíssims i distingidíssims. Gairebé és com l'anunci de Hilary Frisky i Criti, és una I que ens fa somriure, i aquestes dues paraules òbviament es refereixen al que ens congrega avui aquí. D'una banda, parlarem i veurem amb alguns exemples i estratègies diverses. Jo us adverteixo que ara estic aquí darrere de la taula, però això s'acabarà d'aquí 15 segons, perquè passarem davant. Parlarem de la invisibilitat o la visibilitat, que això, com molt bé sabeu vosaltres, és la clau, no només per a la gent que pateix una discapacitat o el seu entorn immediat, sinó per al conjunt de la societat, perquè donen i reben i ensenyen i mostren moltes coses, i després per aquest imprescindible exercici d'autoestima que vindria donat en la segona paraula de distingidíssims. Per tant, sense més preàmbul, el que faré serà, en primer lloc, us llegiré, sí que he portat el quiet, perquè m'agrada llegir-me sempre algun fragment, i us en llegiré un fragment que segur que, tot i que Marinada treballi més amb adults, i la meva experiència va ser com a pare del Llullo, del Lluís, el nostre fill que va néixer el 14 de març de l'any 2000, que va patir paràlisi cerebral diagnosticada precoçment des de les 5 setmanes de vida, i que va viure al nostre costat amb joiosa harmonia durant 9 anys i mig. Ell va morir el 24 de juliol del 2009, 8 mesos després d'haver-se publicat el quiet i un mes després d'haver fet un gran concert a l'Auditori de Barcelona, que es va dir Mouta pels quiets, i que encara ara la Fundació Nexe continua utilitzant aquest lema, i que va... La inspiració d'allò era la mateixa que ara intentaré transmetre aquí, que és oblidar la primera síl·laba de la discapacitat i concentrar tots els esforços en les capacitats. No? I en aquell cas, òbviament, es tractava de conjuminar gent de gran notorietat artística, perquè van venir des del Tricicle, a la Nina, el Quimi Portet, els Pets, no sé, Pau Riba, el Sergi López, gent de gran notorietat i coneguts per les seves capacitats, al costat d'imatges cedides per diversos centres i presència física de nens, especialment, perquè era per la Fundació Nexe i la Fundació Guimbarda, que feien una mica el xoc, no? Doncs bé, sense més dilació, el que faré ara serà començar llegint-vos un fragment com si estiguéssim en un concert. Ara heu d'imaginar que anem a fer com un concert, no? I els músics en el concert el que sempre fan és agafar el to, una mica agafar el to. Abans notes que hi ha com un niu, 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 dius, hosti, què estan fent ara? I és que agafen el to perquè tots els instruments es posin a to. Com que nosaltres avui parlarem de qüestions molt emocionals, que ben segur que vosaltres viviu i teniu llarga experiència, tant com jo, i sabem que no parlem de cosa baladí, jo crec que és bo primer posar en sintonia les emocions, que són instruments, com sabeu, amb una petita lectura inicial. I a partir d'aquí ja us aniré explicant què farem. Per tant, comencem amb una lectura d'un dels fragments del quiet que venia a significar el que era un dia normal, un divendres normal en la quotidianitat nostra. I diu així. El capítol es diu Distinció, justament, Distinció, perquè anem a parlar de distingidíssims. Gràcia, Barcelona, 21 de març del 2003. Ja és primavera a la Fundació Nexe i m'hi acosto com tots els divendres. Vaig a buscar-hi el Lluís perquè a la tarda dels divendres no hi ha transport concertat i això, molest com és, permet que els pares i els professionals que s'ocupen d'aquestes criatures desvalgudes tinguem un cert contacte. Entro per la porta del carrer de l'Escorial i començo a saludar gent. I veig la Mar, el Sergi, l'Imma, la Laura, l'Elsa, l'Ester, la Sònia, l'Anna, la Cecil, el Jordi, la Sara, la Fanny, el Pere. Crits i rialles, com a qualsevol escola, amb l'única diferència que aquí hi ha més adults que no pas nens, i en canvi, per la banda sonora, ningú no ho diu. Per primera vegada em fixo que tota aquesta gent té una cosa en comú, que fins ara m'havia passat desapercebuda. Arriben més pares i m'adono que també ells ho comparteixen.
Només caldria fotografiar-los un per un i anar encerclant l'honorable distinció que acabo de percebre. Entro a l'aula del Lluís. La Irene acaba d'acordar-li el bolquer. Em crida pel meu càrrec papal, papa! I el nen reacciona amb una certa agitació que no sé ben bé com valorar. M'ofereixo a posar-lo a la cadira i l'alço a pes. Aprofito per abraçar-lo i dir-li quatre bajanades en la llengua especial que invento sobre la marxa per comunicar-me amb ell. La seva resposta és entusiasta. Es paternega i babeja feliç. Quan finalment el deixo a la cadira, la meva camisa taronja presenta una taca de tonalitat més fosca a l'altura de l'espatlla dreta. El mirall de l'aula em permet comprovar que ja llueixo la mateixa distinció que acabo de descobrir en altres espatlles. La nostra legió d'honor en forma de medalla ensalivada. Aquestes taques que enfosqueixen camises i bruses són galons. No hi entenc gaire de graus militars. Vaig objectar de consciència i només els he estudiat per traduir novel·les angleses. Però sé que les medalles i els galons compten molt, que decoren i dignifiquen els pits i les espatlles dels seus portadors. Abans no els donava cap importància, però ja veig que els ambients que sovinteja mon fill faran trontollar el meu ferm antimilitarisme. Sense adonar-me'n, començo a valorar els galons que llueixen els membres d'un exèrcit cada cop més nombrós, format per soldats sense uniforme ni dorsal. Només els pots distingir si et fixes en les seves condecoracions evanescents. Però quan t'hi fixes molt, comproves que n'hi ha per tot arreu. A cases, hospitals, centres de dia i escoles especials, però també als bars, als carrers i a les places. Són pares, infermeres, cuidadors, mares, joves becàries amb pírcings i tanga colorit, matrones de pits indefugibles, joves fisioterapeutes que llueixen musculatura i somriure seductor. Tots, però, porten al mateix lloc galons intermitents, medalles efímeres de rang i consistència similars. Quan n'aprens, els distingeixes d'un cop d'un, sense cap dubte, per la taqueta a mig aixugar que els enfosqueix uns centímetres quadrats de pit o d'espatlla, la dreta o l'esquerra, indistintament, o totes dues. Aquests galons no els imposa cap general. Venen del mateix lloc que la veu i la saliva. Venen de dins. La cerimònia de graduació és simple i es repeteix moltes vegades cada dia. Es renova. Agafem en braços un dels nostres llunyos per traslladar-lo, per treure'l del cotxet, per canviar-lo o simplement perquè ens ve de gust abraçar-lo. Poc o molt, els llunyos responen de la millor manera que saben. Emocionats, comencen a moure la llengua fins que el cap els cau sobre la nostra espatlla i ens hi dipositen joiosos una dosi de baba. Una dosi massiva, de bona baba. No són mai gasius en la seva deposició salival, com si volguessin garantir la pervivència de la medalla que ens acaben d'imposar. Mentre empenyo la cadira pel passadís de la Fundació Nexe, miro les espatlles de coneguts, amics i saludats. Gairebé tots hem estat condecorats amb bona baba. Pares, mares, professionals, cangurs, la plèiada del dic sec, marcats per una concentració d'humitat relativa. Un rampell d'orgull m'envaeix. Surto per la porta d'annexa com qui travessa un arc de triomf i baixo pel carrer d'Escorial amb pas marcial. Mai cap condecoració no honorarà tant ningú com la saliva d'un llum. Al seu costat empalideix la creu de Sant Jordi i totes les legions d'honor són paper mullat. Doncs volia començar amb aquest, diguem, record, aquesta tonalitat, diguem, perquè, com sabeu, parlem de coses que venen de molt endins, parlem de certs tabús, també, i la saliva és un de menor, però Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, tabú que és, oi? I quan parlem de visibilitzar,
el que no estem parlant de cap heroïcitat, merament estem parlant de donar transparència, de donar naturalitat, de donar normalitat. No? Jo, normalment, quan em demanaven què havia significat per mi l'experiència de conviure amb en Lluís, tant durant el procés de convivència com després, tant abans de la seva mort com després, no sabia massa com enfilar-ho, no sabia com parlar-ne, perquè sovint els sentiments, les emocions i aquest tipus d'experiències, la literalitat no els és gaire bona. Les paraules s'acaben, sembla que es buidin, prenen un cos, diguem, feixuc. No? I aleshores em vaig inventar un conte. Clar, els que vivim del cuento, com jo, ja els fem aquestes coses, diguem que fem un conte, no? De manera que em vaig inventar un conte, això sí, basat en fets reals, eh? Tot el que explicaré a partir d'ara, ho vaig viure, però em serveix per intentar respondre a la pregunta de com es viu, què aporta, què significa conviure amb la discapacitat, no? Aquest és un conte protagonitzat per una cadira que, ja aprofitant la benentesa que tenim aquí un atrezzo, la posarem aquí al damunt per fer-la visible també, així la tindrem present. És el conte de la cadira i intentaré no ser especialment complicat a l'hora d'explicar-ho. Ja sé que ara tots mireu sèries a la tele d'aquestes que van endavant i enrere i tothom és molt avantguardista, però jo seré un clàssic i explicaré el conte en tres parts. Primer, plantejament, després nus i després desenllaç. I a més us aniré explicant per on anem en tot moment, o sigui, no us podeu perdre ni voler, eh? Diguem, va. Doncs comencem amb el conte de la cadira, amb el plantejament. Aquí on em veieu, jo sempre he estat un home molt còmode. I quan dic còmode, vull dir que jo sóc d'aquella gent, d'aquelles persones que necessiten un llit molt pla, molt tou i molt ample per poder dormir. No sóc com aquells que segur que en coneixeu algú, o algú de vosaltres potser és, que quan se'n van d'excursió i s'asseuen a la cadira de l'autocar al teu costat, en aquella mena de butaques estranyes, s'enrosquen com una serp, et miren i et diuen: «Oi, que m'avisaràs quan arribem?», i pam, es foten a dormir immediatament davant de la teva indignació, no? De dir, però ara dormiràs aquí d'aquesta manera? Jo no. Jo necessito i he necessitat sempre un llit pla, tou, ample. De manera que quan va néixer en Llullo, una de les primeres coses que vam experimentar a partir de la cinquena setmana va ser anar a passar la nit, una nit sí, una nit no, perquè ens tornàvem amb la meva dona, a la Vall d'Hebron, que era el nostre hospital de referència, perquè som del barri d'Horta i el teníem darrere, oi? Vall d'Hebron és un hospital extraordinari, amb unes habitacions extraordinàriament sociables, perquè normalment hi ha com 5 o 6 famílies, no?, a cada habitació, allà amb el braçolet, i llavors és magnífic perquè coneixes gent. Jo vaig arribar a conèixer un guàrdia civil, no m'ho havia imaginat mai, en aquelles, això hi ha com una intimitat i tot, no? Doncs bé, a la Vall d'Hebron, en aquestes habitacions tan sociables, hi ha unes cadires, que són unes cadires reclinables, però són cadires. I clar, jo el primer que em vaig haver d'avesar, d'acostumar, és haver de passar la nit en una cadira. I vaig dir, impossible. De manera que jo, inicialment, quan arribava, els meus múltiples veïns d'habitació, sempre variables, perquè anava fent torns i això, els advertia, arribava amb una pila de llibres i els deia: «Senyors, disculpin, però qui avisa no és traïdor, sóc molt mal company d'habitació, perquè sóc totalment incapaç de dormir ni un minut en aquesta cadira i faré soroll tota la nit, tindré la llum oberta, amb una avall, portant llibres, ja ho veuen, qui avisa no és traïdor». Fins aquí el plantejament del conte. S'ha anat seguint, això? Sí, no? Anem al nus. Anem al nus. Essent un ésser tan còmode, com ja els dic que sóc, un altre dels llocs o dels moments en els quals m'ho passava francament malament era viatjant. Quan anava de vacances amb un avió. Per exemple, quan havia de fer un vol llarg, encofornat a les butaques de classe turista, diguem, allò que intentes dormir i allà no podia. Encara me'n recordo quan la literatura catalana va ser la convidada principal al Festival de Guadalajara, l'any 2004.
Guadalajara, México, ¿eh? No, no Guadalajara, no, no, 15 hores de vol, 15. Jo viatjava en classe turista, perquè tots els escriptors anaven en classe turista, eh? Els polítics anaven en primera, però nosaltres anàvem darrere, al costat d'un molt bon amic i molt bon escriptor també, que es diu Jordi Puntí, que és un home d'Osona, que és alt, diguem que deu fer 1,90 m, i que té un pes de 3 xifres, no diré quines, però 3. Perquè també ja s'ho val, no? I tot allò, i a Osona es menja molt bé. Clar, jo pensava, jo anava allà cofrada, pensava, si jo ja no m'aguanto, que ja no puc, tu deus estar desesperat, no? I en efecte, estava desesperat, i aleshores vam desenvolupar una tàctica que va consistir en aixecar-nos i començar a caminar passadís amunt, passadís avall, de l'avió passadís amunt, passadís avall, fins que al fons d'un passadís vam detectar una cortina de vellut negra, amb l'inequívoc aspecte de portar cap a un lloc prohibit. Cap allà, que vam anar ràpidament cap allà. I amb l'excusa d'estic buscant un lavabo, vam passar per la primera classe. First class. Un bé de Déu de butaques. Amples. Carregada, plenes de gent. Alguns dels quals coneixíem, perquè eren els nostres representants públics, eh? Allà estirats i tot això. I nosaltres passant per allà, aquesta colla de... M'estalvio el que vam pensar... Aquests sí que dormiran, eh? Aquests, amb aquesta butaca, sí que dormiran. De manera que jo vaig desenvolupar una mena de desig, una mena de somni eròtic, gairebé podríem dir, de dir, algun dia he de tastar una d'aquestes butaques i aquí sí que dormirem, no? I fins aquí el nus, nen de cara barraca, eh? Ara ja desenllaç. I vet aquí que un dia que em tocava anar a passar la nit a vetllar el llullo, perquè era la meva nit, diguem, i estava acabant els articles de l'avantguàrdia, piticlin, piticlin, allà a l'ordinador, abans d'anar-li a fer el relleu a la meva dona, i havia d'anar a la Vall d'Hebron, se'm va encendre una llumeta, i vaig dir, calla, tu, allò, aquell somni, no? Com seria? I vaig buscar per internet una companyia aèria que tingués glamour, per tant, vaig descartar totalment Iberia, directament. Vaig agafar British Airways, no? Per exemple. Vaig buscar British Airways, vaig dir, a veure, un vol que tingui molt de glamour, també, no sé, jo que sóc anglòfon, però vaig fer filologia anglesa, London, Londres, Nova York. No? Vaig dir, coi, que tu, ara buscarem un vol de Londres, Nova York, i ara buscarem first class. Vaig veure el preu i em va esperberar, però això no era el que buscava. Jo el que buscava eren les mides de la butaca que a mi m'havia... El meu somni eròtic d'aquella... I la vaig trobar, em va costar, però la vaig trobar. De manera que em vaig apuntar l'amplada de respatller, l'alçada, el grau d'inclinació, el reposapeus, el reposabraços, tots els complements d'aquella butaca que era el meu somni des de feia 3 anys. I amb aquell paperet em vaig presentar a la Vall d'Hebron a unes infermeres amb qui ja confraternitzàvem i ja ens coneixíem i tot això. Vaig dir, hola, hola, què tal, com esteu, noies, tal? No tindríeu pas un centímetre. Se'm van quedar mirant com de dir, què vols tu ara? I sou raros, els escriptors. Sí, però el tens o no? I tant, aquí tenim de tot, em van dir. I em van portar un centímetre. I amb aquell centímetre vaig entrar a l'habitació, sempre plena de gent variable, diguem, 6 famílies més, el Guàrdia Civil no hi era aquell dia, però vaja, érem una colla de gent, i davant de l'estupefacció de tots els presents, llevat de la meva dona, que ja em coneix d'anys i ja sap que, en fi, ja sap de quin peu calço, vaig agafar el centímetre que m'havien passat les infermeres diligents de la Vall d'Hebron i em vaig posar a mesurar, a prendre les mesures d'aquella cadira que era un poltre de tortura per mi, allà on jo no podia dormir, però ni un instant. I vaig prendre l'amplada del respatller, i vaig prendre la mesura de la longitud, fins i tot el grau d'inclinació, perquè s'inclinava. Després vaig mirar que els reposapeus, com eren d'amples, els reposabraços, i sabeu què va passar? Com en un conte, però basat en fets reals, eh? Resulta que centímetre amunt, centímetre avall, les mesures de la butaca on jo no podia dormir ni un segon de la Vall d'Hebron eren idèntiques a les mesures de la butaca de First Class de British Airways, London, New York. Jo aquella nit, aquella butaca, ja me la vaig mirar amb uns altres ulls, eh? Vaig dir, hosti, quin glamour, no? A veure si... I m'hi vaig començar a posar com una serp, no? Allò que ja t'hi poses
bé, que t'hi poses bé. I a partir d'aquell dia, cada cop que em tocava anar a passar la nit per vetllar el llullo, davant de 5 o 6 famílies més múltiples i variades, jo sempre els advertia i els deia: senyores, senyors, els he d'advertir que jo sóc molt mal company d'habitació, perquè saben què? Ronco! I ronco molt, perquè estic una mica grassonet i noi, això ronco. Perquè jo em negava a admetre-ho fins que la germana del Llull i la meva filla em va filmar amb un d'aquests fòtils del dimoni, i llavors ja no et pots negar més, perquè clar, un cop tens la prova fefaent, no cal anar ni a un jutge, ja et veus que ronques. Vet aquí, allò que diríem ara, vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat, però és un conte perquè us l'he explicat d'aquesta manera, però és exactament el que em va passar, no? Què ara farem allò que en castellà en diuen moraleja dels contes i en català en diem moralitat, tot i que sembla que estiguem parlant d'una altra cosa, oi? Però bé, què passava? Quina cosa feia que jo, la butaca de la Vall d'Hebron, que científicament parlant era idèntica a la butaca de primera classe de British Airways, em semblés un poltre de tortura insuportable? Si poc o molt eren físicament idèntiques, doncs et sembla que no és un animarius gaire difícil aquest, vull dir que el trobaríem tots ràpidament, no? Passava que la meva mirada era molt diferent, perquè esclar, se m'acuden poques coses més guais o més agradables que anar-te'n de vacances de Londres a Nova York i a sobre viatjar en primera classe, diguem, no? En canvi, encara se m'acuden menys de pitjors que haver d'anar a passar la nit a un hospital perquè el teu fill té una malaltia severa i l'has d'anar a vetllar. De manera que és obvi que el teu esperit i la teva mirada té una capacitat d'influència no sobre la realitat, sinó sobre la teva percepció de la realitat. I aquesta és la clau, no? Aquest canvi de mirada, perquè jo el vaig fer, el canvi de mirada, jo el vaig fer, i tots, tothom qui ha conviscut en un moment determinat amb una malaltia severa, ja sigui pròpia o en el seu entorn més immediat, hi ha un moment que fa aquell clic que en psicologia s'anomena d'acceptació, però podem dir paraules més curtes, dir clic, ja s'entén, també, doncs sí, clic, que comences a assumir que aquella és la situació i que has de gestionar aquella situació, no? Bé, aquest procés jo el vaig gairebé exemplificar amb la cadira, i recordo que en aquella època començàvem a fer els animàrius i amb el seu creador, que va ser l'Antoni Bassas, no? I molts dies que venia de dormir de la Vall d'Hebron, diguem, de la meva cadira, l'Antoni em deia: què, que vens en primera avui o què, no? Perquè era el moment en el qual jo li havia explicat aquesta història, aquesta vivència, no? D'aquí què en podem extreure, home? Doncs en podem extreure que és obvi que tenim una part dels fets de la realitat sobre la qual tenim poc a incidir. Afortunadament, la història de la ciència i de la medicina avança i cada cop hi ha fets objectius i comprovables, i per això és tan bo donar suport a la investigació i donar suport a tothom qui s'hi dedica, que poden influir més, no? Que poden canviar les coses. Ara bé, el comú dels mortals, tots tenim un superpoder que moltes vegades no en som conscients, i és aquesta capacitat de tenir amb la nostra mirada el color de la percepció d'aquella realitat. Que no puguem canviar una realitat i que aquella realitat pugui ser dura, això és innegable. Ara bé, que la nostra percepció pugui fer un tomb radical i això influeixi sobre el tarannà i l'entorn d'aquella realitat, això també és innegable. Per explicar-ho, tots tenim moltes d'experiències, no? Però jo vaig viure l'empenta definitiva, i això m'agradarà compartir-ho amb vosaltres, l'empenta definitiva que em va portar a posar-me a escriure sobre mon fill, perquè ja tenia 7 anys quan m'hi vaig posar, ja feia 7 anys que ho vivia amb mi, jo ja havia fet el procés de veure la cadira d'una altra manera, però no sabia ben bé com posar-m'hi gaire, no? I l'empenta me la va donar un episodi que ara mateix compartiré amb vosaltres i que també ens permetrà fer alguna reflexió sobre la importància de la invisibilitat o de la visibilitat, no?
Nosaltres, quan el Llullo tenia 7 anys, vam anar a Itàlia amb ell i un dels llocs on vam visitar va ser Gènova. El primer lloc que vam arribar a Gènova és una ciutat mediterrània que pels catalans és molt propera, és un paisatge molt semblant, està molt bonica i té un port molt agradable d'anar, a menys que aixequis el cap. Que algú es va enganyar i passa un escalèxtic, per allà s'obria una ronda, diguem, eh? O si no mires enlaire, el port és bastant bonic. De manera que tal com vam arribar, jo vaig anar a fer un tomb, els vaig deixar a l'hotel, encara amb la Mercè, amb el Llullo i la Carla, i vaig baixar a mirar, a fer un tomb, a mirar, a veure què podíem fer, i vaig buscar un lloc on anar a sopar. Vaig tenir una idea genial d'aquestes que només tenim els escriptors, que segur que no se us hauria acudit mai a cap de vosaltres, que és arribar a una ciutat de mar i pensar, avui podríem sopar de peix. Això és una idea, ja es veu que tinc una gran originalitat, no? Doncs bé, jo la vaig tenir, vaig arribar avall i en aquell port vaig veure un restaurant que feia molt bona pinta. Vaig entrar-hi, em vaig trobar una senyora genovesa, d'una bellesa mediterrània innegable, amb una certa joventut acumulada ja la senyora, però bé. I m'hi vaig acostar, jo l'italià el parlo, però el parlo bé a partir de la segona cervesa. Així en sec, diguem, tinc un accent que se'm veu d'una hora lluny, i li vaig demanar un tavolo, per 4, 3, un carrozzino, allò que fem, els que fem veure que parlem bé, i em va calar d'una hora lluny, va dir, sí, de Barcelona? Jo dic, sí, ah, catalano, i va fer un bon rotllo, visc al Barça, em va dir, coses d'aquest tipus, no? I, bueno, total, que vam quedar entesos. Al cap d'una hora, quan vam tornar, anàvem amb la cadira de rodes, i amb el Llullo, a primera fila, diguem, no? Que naturalment no estava adaptat. Al restaurant hi havia els 4 graonets, aquells que jo amb la meva perícia de conductor de cadires Tiger de 15 quilos de ferro, doncs ja anava fent, no? I el Llullo en aquella època portava un pentinat, no sé com us ho diria, entre Puyol, sabeu el Puyol, diguem, i Gerard Quintana, diguem, eh? Una cosa així amb molt de pèl. I com que no aguantava el cap, i el tema de la saliva ja ha quedat demostrat abans que també anava dojo, doncs clar, jo recordo que anàvem arribant allà i baixant aquells graons amb la cadira i aquella senyora, diguem, tota la seva bellesa mediterrània, s'anava quedant blanca, tipus marbre de Carrara, no? S'anava fins al punt que quan vaig arribar allà i li vaig dir, hola, què tal, que venim per la taula aquesta, em va començar a posar pegues i em va mirar la cadira i em va dir, no, no, no hi cabrà, eh? Això no hi cabrà. Li dic, no pateixi, que jo ja sé manejar, jo ja faig, no, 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 és que tinc moltes reserves. Jo li vaig dir, home, una de les quals la meva, que no se'n recorda, català, no visc al Barça, això. No, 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 i a mi m'ho va començar a posar difícil, potser perquè som català, diguem, i estem acostumats, hasta que m'agrada, que m'ho posin difícil, i com més m'ho posava difícil, jo ni un pas enrere. Total, que vam acabar en un segon menjadoret, que hi havia, a 15 graons per damunt del nivell del mar, allò que vam pujar, diguem, amb gran dignitat, la Mercè i jo amb la cadira de 15 quilos de ferro, més els quilos que passés llavors, que devien ser 12 o 13, sinó 15 també, i vam pujar, i allà dalt, a la taula més amagada d'aquest segon menjador, que estava allà, era rodona, així en un racó, es va produir una escena que jo me l'arribo a inventar una novel·la, i penso de mi mateix, hòstia, qui ha esmorzat aquest matí, no? Perquè una cosa, només em faltava el Marcello Mastroianni, una cosa de comèdia italiana, perquè tal com estàvem, tots drets, menys el Llullo, que naturalment estava ben assegut a la seva cadira, la senyora, que ja anava remugant i remugant i remugant, va i crida a un senyor. Antonio! Diu. I cony, resulta que ve un tal Antonio allà, que era vestit de negre, de dalt a baix, allò com el metre, una cosa meravellosa, no? I abans de cridar-ho em diu, vostè, després d'estar un quart d'hora discutint amb mi, amb italià, diguem, vostè parla anglès? Jo dic, ah, jo sí. I em diu, doncs jo no. Antonio! I fa venir l'Antonio. Aquí és on entra l'Antonio. Arriba l'Antonio així ben vestit, que jo tal com arribava ja vaig pensar, aquests dos tenen alguna cosa. I en efecte era el marit, era el marit, i me'l fa allà, tots drets, imagineu-vos al costat de la taula, rodona, i li diu,
en italià, sense mirar-me, i diu, Antonio, digue-li a aquest senyor, en anglès, com volem dir, que ho entengui, que poden sopar, però haurien d'acabar de sopar abans de les 9. Ah, jo miro, ja era un quart, ja era les 8, un quart de 9, i tot això, vaig pensar, aquesta bruixa pretén que ens fotem una mariscada amb mitjoreta aquí, no? I l'Antonio, amb un anglès digne de la BBC One, res d'allò de la Costa Brava, o la Costa Daurada, que també ho coneixen per aquí, no, BBC One, va i em diu, no, que diu la senyora que haurien d'acabar de sopar no abans de les 10. I jo me'l quedo mirant i dic, hòstia, de l'italià a l'anglès hem guanyat una hora ja. Com si fos les Canàries, allò, saps? Llavors l'Antonio, tal com jo, quedo mirant així i dic, ah, no? Llavors l'Antonio fa una cosa que jo crec que encara no sabíeu italià, ho sabreu ràpidament també distingir, que és que fa... Això és una traducció fàcil, eh? Això ve a ser... Ai, si jo t'explico que em fa anys que l'aguanto aquesta, jo... Ai, si sapiguessin les manies que té, tal... Total, que vam fer així, vam seure... La senyora va fer mitja volta, va marxar... L'Antonio ens va anar servint amb una altra cambrera, i dia, pim-pam... Ens va fotre una mariscada gloriosa i no ens vam aixecar fins a les 11 tocades, quarts de 12. Clar, no es va omplir mai aquell, que era el segon menjador, però el de sota tampoc. Era mentida que ho tingués tot ple. Era mentida que tingués una sobredosi allà de reserves, no? Era que nosaltres vam acabar, vam anar rient, vam menjar, hòstia, aquesta dona, ha-ha, ho-hu, ha-ha. No la vam tornar a veure fins a l'hora de pagar, com l'avisa, això sí, treballar com una esfinx de Carrara, però allà, xic-xic, amb l'avisa això no va fallar, no? Però l'Antonio, meravellós, ens va ajudar a baixar la cadira, però bueno, total, que vam sortir d'aquell restaurant amb una idea una mica surrealista de què ens havia passat i rememorant i dient, hòstia, però aquella dona, què li ha agafat aquella dona, què, no sé què i tal. I aquella nit, tal com vaig arribar a l'hotel, vaig decidir escriure-ho com si fos una crònica per l'avantguàrdia. Exactament allò que acabés de viure. I m'ho vaig passar teta escrivint-ho. Perquè és tragicòmic, diguem, no? I ja ho veieu, que és molt dolorós i t'emprenyes molt. I tots segur que en coneixeu molts d'aquests casos, oi? Però alhora dius, quina absurditat més surrealista. Vull dir, és en Marcello Mastroianni, això, no? Total, que allò a mi em va desembossar. I vaig veure que era clau, claríssim, la necessitat del sentit de l'humor, la necessitat del contrast de colors, que per viure el dolor, amb intensitat, no us diré gaudir-la, perquè el dolor no es gaudeix mai, es pateix, però per viure'l, per entendre'l, per comprendre'l, cal poder-lo contrastar amb el plaer. Cal poder contrastar les llàgrimes amb les riallades. No ens podem permetre deixar de banda per una falsa sensació de pudor, per educació judeocristiana, que és la nostra cultura, pel pecat o per la culpa o pel que vulgueu. No ens podem permetre prescindir de la part lluminosa que té la vida, fins i tot en les circumstàncies més dures. Què li passava a aquella dona que tenia por? De què? Home, a veure, jo crec que si li demanéssim, ella no seria capaç ni de dir-nos-ho. Ara jo puc fer una hipòtesi de novel·lista, perquè com que he vist el cuento, jo faig hipòtesis, i la meva hipòtesi de traductor seria que tenia por que aquell nen tan raro, que treia bava, que li caien els cabells per sobre, que no aguantava el cap, que anava amb una cadira, li espantés la clientela. O li deixés en aquell restaurant i anava amb mitjos raros, no? Segur que no seria ni capaç de verbalitzar-ho, però aquesta era la seva por. La pitjor de totes les pors és la por al desconegut. Jo de nen era bastant tremendo, bastant. I vivia molt amb una àvia perquè uns pares tenien una botiga i va pujar l'àvia, no? I la pobra àvia anava de corcoll, i anava de bòlit. Una pobra dona de Vilanova i la Geltrú, que l'havien fotut de nou barris amb un quart pis d'un edifici i no sabia com gestionar-ho, no? Doncs la dona em tenia terroritzat perquè hi havia un quarto a l'interior, el quarto de les rates. I sempre que jo em anava a portar malament em deia, nen, Màriu, que ella em deia Màriu, Màriu, vigila,
que aniràs al quarto de les rates, no? I jo, sí, a mi em feia una por tremenda aquell quarto. I en aquell quarto, en un quart pis de Nou Barris, no se'n va veure mai cap de rosegador, ni cap ésser, diguem, amb potes, però estava fosc. Hi havia andròmines, hi havia fragones, hi havia, en fi, el quarto dels trastos, el traster. Però jo tenia una por tremenda. Verbalitzar, enfrontar-se a la malaltia, a la discapacitat, a les situacions dures, vol dir anar al quarto de les rates i encendre el llum. Clic! I el que veuràs, lògicament, no és meravellós, no és el quarto de les visites, no és la cosa més bonica que tens tu endreçada de casa. Però, tot i que hi ha molt jovent entre vosaltres, no hem nascut ahir. Ja sabem que la vida no tot són flors i violes ni tot és de color rosa. La qüestió és que si encenem el llum és molt millor veure-ho que no pas no veure-ho. Aquesta és la clau de la visibilitat. És molt millor sempre veure. I qui diu veure vol dir compartir, vol dir conviure en termes socials, vol dir verbalitzar. No cal que tothom es posi a escriure llibres, eh? Prou competència tindria amb els escriptors. Cada un verbalitza com amb les seves eines, de la manera que sap, però verbalitzar vol dir enfrontar-s'hi. Ser capaç de posar un terreny de joc al dolor, d'establir un terreny de joc al dolor. Perquè quan el limites, quan no és desconegut, fa menys por. Hi ha més possibilitats d'enfrontar-t'hi. Fins i tot té detalls amagats que no t'hauries sospitat mai de Gaudí, per contrast. I és obvi que no estem parlant de coses agradables. I el quarto de les rates, però són lletges. Ho sabem. No, mai de la vida em deixaria dur per una idea de la vida és d'això, flors i violes, un país multicolor, la cançó aquella de la Abeja Maya. No ens hem d'evadir. Al contrari, l'evasió no és posar la llum allà. L'evasió és fer veure que no hi ha rella. Allò que diuen que ve la visita de la sogra i fotem una escombrada i tot sota la catifa. No. Les catifes fora i que es vegi tot tal com hi ha. Per anar acabant, i si teniu algun tipus de preguntes o d'intervencions finals, doncs molt gustosament les respondré. La meva reflexió i la meva experiència al voltant de la relació de la discapacitat en la societat és, després d'haver estat traduït a diverses llengües al Quiet i d'haver-lo anat a presentar en països diversos, veig clarament que hi ha societats que miren de cara i miren als ulls, i n'hi ha altres que no. Hi ha generacions, també va per generacions això, hi ha societats rurals, de vegades, a Itàlia, van deixar esfereït la incapacitat que hi havia d'enfrontar-se amb segons quins temes d'aquests. En àmbits rurals, en el nostre mateix país, em vaig trobar en llocs que em deien no, sí, jo, discapacitat hi havia, el nostre carrer, el Stal en tenia un, però no el vam veure mai. Perquè s'amagava. Era com un rumor, una cosa, era com dir-li un mal lleig al càncer, no? És com no anomenar la cosa. Per tant, jo crec que la societat, la nostra, la catalana especialment, que és la que jo he viscut més directament, i d'altres que he visitat, evoluciona en la bona direcció. La clau són tots els professionals que estan al mig i tots els pares i familiars que donen joia de viure, donen alegria de viure i sobretot de presència, d'aixecar el dit i dir els nostres drets, l'adaptació de les ciutats, per exemple. Això, en fi, no us he d'explicar res, però jo amb la cadira de rodes em posa a prova el teu pacifisme. O sigui, anar amb cadira de rodes posa a prova la teva militància de la no violència, perquè trencaries molt retrovisors, i ratllaries molts cotxes, i en fi, hi ha algun capítol del Quiet que faig unes conyes i no sé què. Després vaig començar a rebre correus electrònics, perquè jo la meva gran idea era que farien ganxines i els tios que parquessin malament els hi fotrien ganxines que no poguessin conduir sense agafar tortícolis, els hi fotria una ganxina allà al parabrises,
i no ho vaig fer mai, no ho vaig arribar a fer mai, només ho vaig pensar i vaig treure allò, aquelles coses, no? I quan ho vaig publicar en el llibre vaig començar a rebre correus d'associacions que deien, escolti, això ja ho fem nosaltres, això ja tenim unes enganxines, i concretament d'una ciutat molt bonica, una mica allunyada d'aquí, però una ciutat francament bonica que es diu Madrid, em van escriure i em van dir, no, aquí nosotros somos una asociación, tenemos esta página web, aparcascomoelculo.com. I entraves allà i podies baixar les enganxines, ja, eh? A la web, ho imagines, ja. Vull dir que la ràbia, diguem, que genera, es concentra molt en qüestions de mobilitat, no? Es veu d'una manera radical. Llavors, l'esforç d'adaptació de les nostres ciutats, dels nostres transports públics, és un exemple claríssim de millora per al conjunt de la societat. Perquè després un tio de 15 anys es trenca una cama i igual necessita aquell ascensor per anar amb metro a Barcelona, eh? Al tanto, o una senyora gran que va comprar o va carregada, o l'altra que... És a dir, les circumstàncies es multipliquen i el detonant ha estat un discapacitat o els discapacitats que anaven a fer allà. Finalment, acabarem fent una altra lectura, també així amb aquest punt de màgia, perquè jo hi crec molt en la màgia i crec que la capacitat creativa és la que ens ha de portar a fer el focus en la capacitat, no? Però abans d'aquesta última lectura, també entenc que hi ha d'haver un desacomplexament. I aquest és més delicat i només es pot explicar des de, en àmbits com aquí, no? Des de gent com Valtros, de la Marinada, d'aquests 25 anys d'experiència i de ser de dins, no? Jo crec que hi ha d'haver una capacitat de desacomplexament que no exclogui la reivindicació, eh? Que no exclogui la reivindicació. I això es veu molt, i ara us posaré un exemple que és la millor manera d'entendre-ho, amb un col·lectiu com els cecs, diguem, un col·lectiu com els cecs, constantment, quan et veuen, fan servir el verb veure. Jo, gent de l'OMCI, que el meu fill hi va a ser-ne, tot i que era el menor dels seus problemes, entre cometes, però va tenir el carnet i va xuventejar, i llavors la direcció, i fan premis literaris, no sé què, i ve i et diuen, la directora, no? T'he vist a la tele. I tu penses, què li dic jo ara, no? O, i quines camises que portes, no? Que ja són ganes, no? Perquè algú li diu, llegeixen a internet, etc. I això els ha aconseguit mantenir la paraula cec sense connotacions pejoratives. Perquè, com sabeu, un dels problemes més grans que tenim sempre és de llenguatge. Perquè sempre estem trepitjant ulls de poll. I el meu fill, quan va néixer, era invàlid. Jo pensava, no, però no. Després era paralític, no, encara menys. Discapacitat. Però no, perquè ara ja som diversos funcionals. Doncs molt bé, el que convingui, però no ens perdem amb les paraules. No ens perdem amb les paraules. Jo crec que hem de tenir la capacitat també autocrítica. I jo quan vaig, no amb el Quiet, sinó amb la següent novel·la, que es diu Plans de futur, i que el seu protagonista és un matemàtic que va existir a Figueres, que anava en cadira de rodes, i que era com Stephen Hawking, diguem, i va ser, en canvi, un matemàtic excel·lent, el Ferran Soller. Quan la vaig anar a presentar a la Cellera de Ter, molt a prop de Figueres i tot això, em va venir una associació, diguem, de discapacitats amb 10.000 cadires de rodes. Vull dir que ja van habilitar i a la presentació hi havia més cadires de rodes que de potes, per entendre'ns, no? Llavors, al final de l'acte em van vindre i em van regalar la seva revista. I la seva revista es deia, perquè els hi feia molta gràcia, ho havien trobat dins de la novel·la també, es deia Les Garrats. Jo em vaig quedar blanc, no? Vaig quedar blanc perquè, clar, era un terme que ara ja queda com vintage, no? Queda com llunyà, ja no ho fem, ara ja no ho fem, però era un terme que va ser molt ofensiu, no? Doncs bé, el Ferran Sunyer, aquest matemàtic del que us parlava, cada cop que l'havien de transferir, que vol dir treure'l de la cadira de rodes, posar-lo en un cotxe, que l'home, doncs, jo he vist imatges, això devia passar 70 quilos, era prim, però ja era tot un senyor, sempre feia la mateixa broma. Agafava amb el jove jovenarro que li tocava i deia, escolti, jove, vigili que encara m'esgarrarà, eh? I aquell paio, imagineu-vos, es quedava de dir, hòstia, això és devastador. És devastador.
Però això et demostra aquesta actitud el que permetia de superar debats que després s'enfilen per bandes molt, molt estranyes. De tota manera, les paraules són molt perverses i molt complicades, però jo puc dir això, i Esgarrat ara ens queda com molt lluny, però és obvi que la literatura oficial del Ministeri de Salut dels anys 70 era subnormal. I a mi, a la meva generació, per mi això és un insult de pati d'escola. I a mi em fereix, em fereix. Per tant, jo soc molt respectuós i sensible perquè cadascú li fereix el que li fereix i sempre és complicat. Però insisteixo, sempre que estic en àmbit de discapacitat, en el tema dels cecs, que han mantingut, sense eufemismes, cec, que és descriptiu. I no invident, no. Han aconseguit mantenir cec i no se'n senten, diguem, ferits per una cosa que és descriptiva. Les paraules les carrega la intencionalitat, igual com la mirada. És exactament el mateix. La percepció és una altra cosa, però les paraules les carrega sempre la intencionalitat. Bé, voldria acabar amb una lectura pausada i tranquil·la de, igual com hem parlat de la invisibilitat, especialment de l'invisibilíssims, doncs vull acabar amb el distingidíssims, amb una altra distinció, que aquesta ja no és de saliva, sinó que és una mica més prosaica. Es diu targeta VIP. Euro Disney, París, 15 d'abril de 2003. Per tant, mon fill tenia 3 anys. És la primera atracció que escometem i ens hi acostem amb timidesa. Hi ha una cua de 50 minuts, però a l'oficina d'informació ens acaben de dir que entrem a les atraccions per la sortida. I així ho fem. Tan aviat ens veu arribar, la responsable ens fa un gest de salutació. Ens hi acostem una mica més i li mostro la targeta blava que m'acaben de donar de minusvàlid. Fa que no cal amb la mateixa mà que ens saludava i després estén els 5 dits ben separats, com qui demana 5 minuts. Té una mà molt expressiva aquesta senyora, no m'estranyaria que sabés fer ombres xineses. A l'altra banda de la tanca, la germanació que espera fastiguejada des de fa 5 quarts d'hora ens assassina amb la mirada. Són ulls que desprenen una reprovació empaltada d'enveja, com la que deuen rebre cada dia els poderosos del planeta quan desfilen per la vida en pas marcial, sense esperar mai enlloc. Un pare inquiet fins i tot alça la veu per preguntar-nos on és que es compra la targeta VIP blava aquesta que ens permet saltar-nos la cua. Com que el meu francès oral és molt rudimentari, aquí ja n'hi ha amb cervesa, diguem, somric i assenyalo el llullo amb l'esperança que capti que aquesta targeta no té preu. Però hi torna, com si no l'hagués sentit bé. Just llavors arriba una de les barquetes que circulen per l'atracció aquesta de la cova dels pirates i la dona de les mans que parlen ens fa un gest de cortesia per convidar-nos a pujar-hi amb la cadira de rodes i tot. Embarquem entre murmuris de desaprovació general. Tan aviat com estem instal·lats a la barqueta, abans i tot de penetrar en la tenebrosa cova, la Carla em demana que què m'ha preguntat aquell senyor francès. Jo provo d'explicar-li i ella em diu: què és una targeta VIP, papa? La batalla perquè em digués pare la vaig perdre fa temps. Sempre em diu papa. Fins i tot quan em vol demanar alguna cosa i no convindria ser condescendent amb son pare. Hi va haver un temps que vaig aconseguir que em digués pare un dia a la setmana, els dilluns. Però la militància em va durar poques setmanes i ja fa temps que he de renunciar a corregir-la. Papa. VIP, filla, vol dir persona molt important en anglès, li dic. I penso en els VIPs, les VIPes, els fames i los cronopios del gran Julio Cortázar. La meva filla obre molt els ulls. Sembla que aquesta I important l'ha impressionada. Tan important és, papa, em demana. Jo somric, vençut per la santa innocència dels infants. No, filla, no, no sóc jo l'important, és ton germà. Qui? Aquest? El llunyo? Jo faig que sí, però fins que sa mare no li ho corrobora, no sembla gaire convençuda. Ja sap que son pare és molt de la broma. No ho saps tu prou si és VIP, el llullo, li dic. A la cabina de comandament, la mà parlant de la dona acompanya amb el gest d'anar endavant
l'acció que l'altra mà executa sobre la palanca del mecanisme. La barqueta comença a avançar en direcció a una porta en penombra que dona accés a una cova plena de tresors pirates. Ens passem 3 dies sencers pujant a totes les atraccions adaptades d'Euro Disney, sense fer mai cap minut de cua, protegits rere la targeta VIP de Lluís. La Carla es transforma en una locutora d'emissora sud-americana que retransmet sense treva tot el que veu a cau d'orella de son germà. Mira, mira això, mira això. A la seva mirada, enriolada, hi ha un punt d'admiració que no li coneixien fins ara. Comprenem, gràcies a un d'aquests formalismes que els lectors de Julio Cortázar abans trobàvem insofribles, que el Llullo és un VIP. És una persona veritablement important al nostre VIP particular. Els parcs temàtics em continuen semblant una de les aberracions més entranyables dels nostres temps, però he de reconèixer que des d'aquells dies a París n'hem visitat uns quants. Si en el seu món de fantasia que rinclona un cronopio tan radical com el Llullo pot ser un VIP, potser és hora de revisar els prejudicis que ens va inculcar el mestre Julio Cortázar. Moltes gràcies.